are jumping and the cotton is high. Oh, your daddy's Estiu rich. del 1989 del segle passat. 4 amics: Àngel Casanovas, Ferran Marchant, Joan Cerdà, Toni Illa. Vam decidir anar a les Dolomites, al càmping de la població de Caratzei, a la regió del Trentino. Va ser el nostre campament base a les Dolomites. Dies de molta activitat, una via diària, parets, bona roca, bon temps. Dies d'escalada pura, amb companys magnífics. Torri de Bajolet. Una magnífica excursió ens va portar fins al refugi Alberto I, al mateix peu de la Torre de Bajolet. Aquesta mateixa tarda vam pujar a l'espígolo Piast de la Torre d'Égalo. És un espígolo perfecte, vertical, aeri, magnífic, per escalar pel plaer d'escalar. One of this morning, you're gonna rise up singing, and you spread your wings, and you take to the sky. But till that morning, there is nothing can harm you. With Daddy and Mommy standing by, standing by. Le Cinque Torri. La zona de les 5 torres és un espai magnífic per escalar, format per agulles i grans blocs. Només arribar, les arestes, plaques, guiedres, et conviden a pujar i gaudir de l'escalada. In summertime when the sun goes up and it's all warm, standing by. La Cinquedita. Un petit telecabina es puja fins a la Forcella Sassolungo. Pots sortir encordat des de la mateixa estació del telecabina. La via segueix una fina aresta. Simplement espectacular. Seconda Torre di Sella, Spigolo Nord-oest. Avui hem decidit pujar a la segona Torre de Sella. Ens hem trobat un itinerari elegant. Per seguir la via cal saber llegir la paret. Avui hem començat amb un dia de sol esplèndid. Acabarem embolicats per una gran tempesta amb tots els elements. Llamps, trons, aigua. La temperatura ha baixat en picat. Estem a Dolomites. And staring, I see silence. What was I to say? What can you say? Tofanes i Rozes. De la mà d'en Joan Cerdà hem descobert racons de les Dolomites. La Tofanes i Rozes és una paret enorme. La via de l'Espígolo Nord-oest, primer pilastro, oberta per Compani i Albera el 1946, és una escalada de 400 metres i una dificultat de 5è a 0, amb bona roca, on hem trobat un pitó de tant en tant, via plaent, per gaudir de l'escalada.